131 agulles de Montserrat s'han il·luminat en record de tots els presidents de la Generalitat per reclamar la llibertat de Catalunya. Quim Torra ha fet referència al lema Llum i Llibertat, dient que és l'esperit que hauria de guiar les pròximes setmanes. Perquè ens aturin a nosaltres. El principal acte reivindicatiu d'avui s'ha fet, o s'està fent, més ben dit, a Montserrat. 131 agulles del massís estan il·luminades tota la nit fins a la sortida del sol per reclamar la llibertat de Catalunya. La xifra és per recordar la llarga història del país personificada en els 131 presidents de la Generalitat, des del segle XIV fins a Quim Torra, que ha participat en l'acte polític del Bruc. Just després s'han encès els 131 farells, els llums LEDs, que més de 500 escaladors, entre els quals hi havia esportistes com Núria Piques o actrius com Sílvia Bel, han dut fins als cims. La iniciativa Llum i Llibertat es va ajornar a la vigília de la Diada per la pluja i s'ha acabat fent el dia abans de l'1 d'octubre, una data que ha estat ben present en els parlaments, juntament amb el clam per la unitat. Si l'1 d'octubre va ser Llum i Llibertat i va ser també una data fundacional del camí inaturable cap a la República Catalana, és la data fundacional republicana i per això és tan important el 1 d'octubre, perquè és llibertat, perquè és fraternitat i perquè és solidaritat.